L'Assemblea Local d'Iniciativa a la Ràpita ha decidit per unanimitat sortir del partit davant la posició adoptada per l'executiva nacional en relació al projecte que permetrà perllongar el minitransvasament de l'Ebre fins a Barcelona. Els ecosocialistes han remarcat que no s'han sentit ni escoltats ni respectats per la pròpia organització i que han volgut mantenir la coherència i honestedat en la defensa del territori. Els membres d'Iniciativa a la Ràpita han remarcat que el partit va signar el compromís per l'Ebre rebutjant qualsevol transvasament o interconnexió de xarxes, però la gestió de la sequera ha afectat greument el compromís polític amb les Terres de l'Ebre. De fet, la fins ara regidora d'Iniciativa de Sant Carles de la Ràpita, Amparo Pérez, ha dit que davant la prepotència i total manca de respecte de la direcció d'Iniciativa s'han vist obligats a prendre decisions dures per la defensa del territori i per mantenir la seva pròpia coherència envers els electors. No ens sentim representats pels posicionaments de la nostra direcció nacional en relació al transvasament de l'Ebre. Per aquest motiu, ens sentim alliberats de la disciplina de partit i hem decidit interrompre la nostra militància a les files d'Iniciativa per Catalunya Verds i posar al servei de la defensa del nostre territori, el nostre capital humà i polític, i al servei de tots els catalans que els vulguin escoltar els nostres arguments per demanar que no es trasbasse aigua de l'Ebre i demostrar que amb aquesta actitud la gent de les Terres de l'Ebre no som ni obtusos ni insolidaris. Pérez ha explicat que la Intercomarcal d'Iniciativa coneix la seva decisió i que si no es fes el transvasament, es fes efectiva la dimissió del conseller Baltasar i l'organització nacional donés les explicacions i les disculpes que encara esperen, tornarien al partit. Nosaltres vam posar sempre palesa el nostre descontent, el nostre malestar, però ho hem intentat, i ho hem intentat perquè realment estàvem compromesos amb el que era el programa polític d'Iniciativa i ens dol en l'ànima tindre que prendre aquesta decisió. És una decisió molt dura a nivell personal i a nivell polític. Per suport que ens agradaria que aquest transvasament no es fes, que es fes efectiva la dimissió del conseller Baltasar i que per part de l'organització nacional se'ns donessin les explicacions i les disculpes que hem estat esperant fins ara i que poguéssim dir, bueno, podem tornar a Iniciativa. Però és que això no s'ha produït. I pensem que hi ha hagut oportunitats més que suficients perquè se pugui haver produït. Pensem que el període de reflexió tenia que acabar. El president de la Federació d'Iniciativa a les Terres de l'Ebre, Jaume Forcadell, ha afirmat que la direcció intercomarcal ha seguit el procés de reflexió de l'Assemblea Local de la Ràpita i que respecten i entenen la decisió adoptada. Forcadell ha recordat que el conjunt de la federació es troba immersa en un període de reflexió des de l'aprovació del decret que permet tirar endavant la interconnexió de xarxes. Una reflexió que assegura que cal continuar, tot i que les diferents assemblees locals d'Iniciativa a l'Ebre ratifiquen majoritàriament el seu descontentament envers el projecte. Forcadell també ha apuntat que a la direcció de la Intercomarcal li agradaria intentar donar una resposta col·lectiva i simultània, però no ha descartat que altres assemblees locals del territori segueixin el mateix camí que la de la Ràpita. Els fins ara regidors d'Iniciativa a l'Ajuntament Ràpitenc, Amparo Pérez i Carlos Genovillas, mantindran el pacte de govern amb el PSC dins del grup de no adscrits.